Direcció al castell de Requesens, hem de passar per sota, eh? Tant anant com vinguent. El castell és davant nostre, eh? Sortim el coll i ens tira a terra aquest vent. Cosa sèria. Vale, aquesta corba! Ara, tenim que estudiar què fem aquí, eh? Baixem per la carretera asfaltada o anem per, per aquí al Prat? Què et sembla, tu? És que ara tenim que tirar cap a la dreta, em sembla, eh? Què? És tecnicot, eh? Com ha anat això? Eh? El xalet de la bebera, eh? Què, com, què tal era allò? Hi havia molts trossos a peu. Sí? Però bé, molt, molt bé. Què? Cap aquí, ara va. No! No, no, espera-te! Per així salta un coll. Quin ferró! El dia de l'avió ara hem passat per aquí, eh? I tant! Va!
deixar picada así. Quilòmetres ara. If I was a giant. Pues la tenim allà a l'esquerra. L'arribada. Què vols dir que s'ha equivocat? I ens has de multar. Has de dir que som aquí. Què, ja els heu dit que som aquí? And brave the tidal roar and finish what was started by some giant before. If I could build